Hola, sóc la conselladora màgica. Que delicat és intentar parlar de l'adolescència. Sort que a mi només em toca fer el paper de conselladora màgica. Us asseguro que no sabria per on començar. Porto dies pensant què escriure i us enganyaria si no us digués que he refet aquest text desenes de cops. És, si més no, un tema complicat i sobretot molt personal. És una època de canvis, complicada, plena de desenganys, de descobriments, de bogeria. Quantes vegades hem sentit això? Certament ho és, però no de la mateixa manera per tothom, no? Us vull presentar una nena de 17 anys, Andrea. Ella és una nena que ha tingut tantes escenes a la seva vida, tan bones com dolentes. Ha tingut un xicot, ha tingut ruptures, amics, colles d'amics amb les que surt. Ara us ensenyaré les escenes de les que jo he parlat abans i de les que parlen al llibre. L'amor, la parella, la ruptura, el desamor, l'amistat, l'autoestima, l'institut, el Facebook, el Twitter, el WhatsApp, els pares i el més interessant, el sexe. Quin fàstic estar al col·legi per la tarda i encara estar castigades. Ja veus, tio, jo ara mateix estaria amb el meu nòvio donant una volta. I jo amb el meu, que ens ho passem superguai junts. Porto una roba fantàstica, tio. Qui, el teu nòvio o tu? El meu nòvio. Ja, el meu igual. Crec que no m'has ensenyat cap foto. I tu tampoc? Bueno, jo ja te l'ensenyaré, com avui no porto el mòbil. No, perquè si no, la professora el veu i se'n va. Sí, i ens el treu. Ai, saps què? No tinc ganes. No tampoc. Ens anem? Abans que em pillin? Corre! Sí, hombre, ¿sabes cuándo? Como ahora. Ai, estimat, com t'estimo. I jo també. De gran m'agradaria casar-nos i tindre molts de fills. I jo. Quins? Com els diries? Maria, Tània, Marc, Àlex. T'agraden els noms? Sí, estan bé. Salvador. M'ha deixat el nòvio. Com que t'ha deixat? M'ha deixat per un altre. Nena, ni que t'hagués enganyat amb aquella. M'ha enganyat amb la Clara. Clara? Carla, de què em sona? És la de l'institut, la que va primer C. Sí, la Carla. Però què ha passat exactament? Que quan jo estava me'n vaig donar un petó. Un petó a la galta. No tens per què posar així per un petó a la galta. No és per això. Llavors? Com va arribar ella, li va punxar, li va donar una hòstia. Mira, fem una cosa. Ni jugo el que tu vulguis que et faré somriure. No pot ser. M'ha No? fet molta mal. No? Mira aquell núvol, sembla un gos. No fa gràcia. Doncs mira aquell avió, sembla un avió. És que és un avió, nena. Doncs, no et preocupis, ja trobaràs un altre. No, no és igual. Per què no? A mi no em dóna igual. És igual. No puc aguantar més. Li tinc que dir al meu pare que ahir vaig mantenir relacions sexuals amb el nòvio. Se li va trencar el condó. I puc estar embarassada. No puc més. Li tinc que anar a dir. És el millor.
Hola, bonica. T'agrada aquest ganivet? No, mama, fa por. Que sí, t'agrada molt. T'agrada molt! Sí, mama. Llegeix el llibre d'adolescents.cat, perquè si no, potser que aquesta nit et passa alguna cosa horrible. Es deu manaments a l'alumne. Consells bàsics per lligar al Facebook. Has de llegir. Problemes amb els teus pares? Llegeix el llibre d'adolescents.cat al manual. Escrit per Plora Carlos Cuevas. Anem a dormir, bonica. Anem a dormir.